Anem a parlar de ciclisme. Vostès recordaran que esta fi de setmana el conductora d'un cotxe va matar 2 ciclistes en Oliva i va ferir-ne 3 més. Avui ha mort un dels 3 ciclistes ferits. Estem, com sempre, en les raons que porten els ciclistes, les raons que porten els conductors de cotxes, i això és una lluita pràcticament des que nasqué la bicicleta i els cotxes. Parlem en Amadeo Olmos, el president de la Federació Valenciana de Ciclisme. Amadeo, bona nit. Hola, bona nit. Hem de lamentar la mort de la tercera persona, bueno, de la mort de també els anteriors, evidentment, però també avui la tercera persona. Reivindicacions, torneu a reivindicar, però alguna novetat? Mira, nosaltres hem fet les gestions reglamentàries, no? Hem demanat fer una concentració a la plaça de l'Ajuntament d'ací de València per expressar i que sàpiga tot el món el que sentim els que anem en bicicleta. I intentar, porque, no sé, nosotros respetar les normes de circulació, els ciclistes respetar les normes i que els que van en vehicles que ens respeten als ciclistes. No sé, al final ha de ser tot una convivència entre els vehicles a motor i també els ciclismes i els monopatins ara que venen i coses d'estes, però en el moment algú senyors de mare tenim problemes, perquè per una banda els conductors de cotxes i per l'altra banda també els ciclistes que tampoc complixen la normativa. Sí, jo entenc que nosaltres intentem educar quan fa una carrera la cosa està controlada perquè està tot cobert, però quan els ciclistes dirigeixen en bicicleta per ahí, jo me refereix als que estan federats, que és gent del ciclisme de sempre, no a gent que té bicicleta i per ahí fa qualsevol cosa que no se pot controlar ni se pot orientar. Però nosaltres intentem que vagin d'uno o com a molt de 2 paral·lelos i que no facin grups molt grans, però claro, això és el que intentem. Altra cosa és que tots no ens fan el cas que degueren. Que després es passa perquè hi ha grups, després també paren a almoçar i s'allarga també la cosa. La qüestió és una cosa ideal i acabant és la real. Sí, però mira, jo entenc que els ciclistes a vegades no van en grupos xicotets de 20 o 25 ciclistes, no? Però també me posa defendent al ciclista, que és una meva passió, però quan un conductor veu un tractor que va a 20 per hora, s'espera allí darrere i no passa res. Sin embargo, quan és un grup de ciclistes, sí que s'atreveix a passar i a vegades fa coses que no deuria. Baltasar Bueno. Sí, és dir, primera és formar els ciclistes els que estan federats i són professionals quasi, és dir, que tenen ofici en la bicicleta, saben molt bé circular, no? Però n'hi ha molta gent que, com diu Amadeo, que acaba d'agarrar la bicicleta, que s'ha baixat del cotxe i s'ha ficat modern i agarra la bicicleta i fa un poc el tonto. Per exemple, jo com a peató, jo sempre vaig a peu a tots els puestos, és dir, bueno, jo quasi tots els dies no passa un dia que quasi no m'atropelli una bicicleta. Les bicicletes que van per el carril bici de Grecci, no? Pues ni respeten el paso a peatons, ni van per dalt, per baix de les ceres, fan el que volen, ni siquiera te toquen el timbre de que t'avisen, no? És dir, que hi ha que formar també, i sobretot, a aquesta gent nova que ha arribat al món de la bicicleta. I després, als causants d'aquest tipus d'accidents, esta xica ja fa temps li llevaren el carnet per anar borratxa en el cotxe i drogar. La xica esta que ha matat ja a 3, han caigut 3 ara, si els altres ferits també cauen, no? Jo és que li llevaria el carnet per tota la vida, és dir, que no se mereix. Després de 3 morts no se mereix que la deixen pujar un cotxe, és un perill. Sí, quan la primera vegada que li llevaren el carnet no l'havien tornat a donar. Exacte, això no agrada passar. No l'han tornat a donar, està sense carnet, Ella quan l'han agarrat... Ah, sí, està sense carnet? O no porta carnet, pues estava retirat. Que no li Això està donen... picassent. I aquesta senyora està picassent per diversos motius. Que no li donen més. No és qüestió de ciclistes podran estar més o menys conscienciats, però el que ha fet esta xica és una imprudència bàrbara. És que, claro, ni se'n recorda el que va fer. Drogar també a les 8 del matí en son. Amadeo. És brutal. Mira, jo entenc que el que ha fet aquesta xica no trau trellat, perquè igual que pilla un ciclista és pillar un grup de gent que està en la família allí i passa un accident gran. Però la veritat és que havia que fer unes lleis, aplicar unes lleis que foren més justes per tots. Jo entenc que n'hi ha molta gent
ahir mateix jo, quan me n'anir de la federació a les 8 i pico de la nit, m'anava un xiquet per dir de València, per ahir senyal d'Avilés, en el mans de la butxaca sense llum, però al mig de la calça. Que això tampoc trau trellat. Claro, però això des de la federació no podem controlar-ho. Nosaltres, clar, les carreres i les marxes hi ha unes normes que intentem que les complisquen. A veure, Amadeu, s'ha ficat el carril bici en la ciutat de València, la gent agarra més la bicicleta per a moure's, per el Cap i Casal. Supong que des de la regidoria corresponent s'haurà demanat o s'haurà parat en la Federació Valenciana de Ciclismes per a fer cursos, no? O conscienciar un poc a la gent. Això entraria dins de lo normal. S'ha produït algun contacte? Bueno, fecha en este moment no, hasta este moment no. No, I jo crec que això hauria que anar a ser en les escoles, els xiquets, des de xicotet, educar-los a com tenen que circular quan van en bicicleta. Perquè, mira, de xiquets federats, en la Comunitat Valenciana n'hi ha 800 i pico. I estos xiquets sí que saben que quan van a competir, tenen un circuit tancat, entrenen, queden en les seues escoles de ciclisme, van a polígonos o a puestos, que entre els pares i els monitors tenen tot controlat i els xiquets estan acostumats a fer unes coses ordenades. Però també entenc que un xiquet que no l'ha educat a esto pues va fer el que crea convenient i és el que devien de fer des de les escoles a través dels ajuntaments de cada localitat. Amadeu, moltíssimes gràcies per atendre'ns la telefonada de València Maig, així en la Play Ràdio, la 107.7, i res, teniu així la finestra i l'altaveu obert per a lo que vulgueu. Moltíssimes gràcies i el condol per les morts. Gràcies a vosaltres. Adéu. Bé, així, Jaume, t'has quedat la paraula en la boca. El que és molt important, el que has dit, és que Gretzi no ha consultat als ciclistes per ordenar el tràfic en el carril bus, no ha parlat. Este home pareix que va fent les coses segons li pareix. Por impulsos. Sempre una cervesa del barri del Carmen i el dia següent... És molt impulsiu, és molt latino, molt mediterràneo, i diu, mira, vaig a fer un carril bici per on vull. I no pensa ni en la capacitat que li lleva a la via, ni en el... No, sí que ho pensa, però pensa que per damunt d'això té que estar la bici en València. Jo n'hi ha una cosa que... Jo no crec que no sàpiga les conseqüències, para que va per davant i diu que té que ser així i punt. I el vídeo que va treure ell, el dia que va inaugurar el carril bici, bueno, un dia antes, ahí se veia la dictatorialitat en la que parlava, això n'hi ha que canviar-ho, aquest semàforo tenia que canviar la sincronització perquè estan massa temps així esperant els ciclistes, parlava d'una manera que era com si fos d'ell, això, i ell tenia que... Així la setmana passada podrem escoltar. Si pensar algo no li llevaria, per exemple, als abuelets la parada de l'autobús en la porta de l'ambulatori o del consultori, ni es llevaria als abuelets volets en major, la parada de la MT davant del Mercat Central. La plaça del Mercat Central l'ha convertit en un gran salón-restaurante de tots els bars i restaurants que n'hi ha allí perquè els turistes i ell i els seus amics prenguen cerveses allí en plan italià. Ara que estem parlant de carril bus, que has dit, teniu una iniciativa des de SOM? A mi, jo te dic, mira, a mi el carril bus me pareix que és una idea que està bé, perquè efectivament... Això ho parlàvem la setmana passada. Quina és la iniciativa que porteu des de SOM? Mira, nosotros esta nit anem a repartir flyers en el carril bus perquè este fi de setmana és l'últim fi de setmana en el qual se va poder aparcar en el carril bus. Anem a repartir un flyer en la cara de Gretzi a la South Park. Parece South Park, estoy mirando yo. Bueno, realment és el pare de Kyle, però bueno, n'hem ficat ulleres i pareix Gretzi. I estem dient que Compromís vol que pagues el pàrquing privat i que són valencians podries aparcar en el carril bus. És que, efectivament, Gretzi està obligant a la gent a que pague 7 euros, 6,95, en un pàrquing privat. En un pàrquing privat, que segurament els pàrquings privats de València pues, són d'empreses constructores que van a beneficiar-se d'esta mida i el que és el metro, l'autobús, en València per la nit és inexistent. Si tu tingués una alternativa al cotxe, pues bueno, perfecte, però passen en ciutats europees. De lo que estàs parlant és només en València, però jo que viu en Benetiúser, en Silla, en Sollana, i si no té metro ni té bus, i té que vindre en el cotxe a València, vol vindre a sopar un divendres, un dissabte de nit, i és impossible. I és que el pàrquing, no n'hi ha pàrquings de puestos, perquè ells compten les places, per exemple, a la plaça de la Reina n'hi ha moltíssimes places lliures per poder aparcar, però en Cànovas no tant. Entonces, si tu vas a sopar a Cànovas, tens que anar a la Reina a deixar el cotxe ahí, perquè en el de Cànovas no n'hi ha puesto, damunt de que tens que pagar, tens que anar o un taxi o a saber com, des de la plaça de la Reina hasta Cànovas. I si canvies de lloc, has de pagar una altra volta 7 euros. Perquè si vas de Aragó... No, 7 euros no, que tenia rebaixa. 6,95 és. Això és tota la nit. Tota la nit, però si canvies de pàrquing, què va ser? Va ser Sorete, són 3 euros?
No, totes les nits... Ah, bueno, vale, correcte. Deixem així el carril bus.